Es que en efecto, el día de turba está devaluada justamente por la forma como se le atribuye esa condición de irracionalidad y de peligro, de descontrol. Quins ingredients són necessaris perquè passi una revolució? Com es cohesiona un estrat social fins a arribar a aquest punt? Què succeeix si té èxit? I si fracassa? Eco depredador, el poder del capitalisme. ¡Por la libertad! No tiene reparo. ¡De nuestros hijos! Avui en dia sí. Podem imaginar la revolució més... mira, noia, costarà molt i després caldrà fer-ne una altra... Però llavors era la revolució. Aquella. I era per sempre, no? ¡Viva la revolució! Aufgrund ihrer Traumata, vom friedlichen Widerstand zum bewaffneten Kampf übergeht, dass dies geschieht, weil sie wirklich daran glauben oder weil dies ihrer politischen Idealen entspricht. De la massa revolucionària. Ha mort la revolució. Seríem capaços nosaltres de revolucionar-nos? Benvinguts a la nostra sessió. When the revolution comes. When the revolution comes. When the revolution comes. When the revolution comes. Some of us will probably catch on TV with chicken hanging from our mouths. You'll know.